Al matí a Ràdio 4 amb Ramon Castelló. Continuem al matí a Ràdio 4, temps per l'entrevista d'actualitat. Avui ens acompanya a l'altra banda del telèfon el senyor Antonio Cañete, ell és secretari general de PIMEC, però també forma part del grup de treball per la reactivació econòmica de la Comissió per la Reconstrucció Social i Econòmica del Congrés dels Diputats. Senyor Cañete, què tal? Molt bon dia. Hola, molt bon dia. Molt bon dia i gràcies per atendre'ns al matí a Ràdio 4. Primer de tot, li volíem preguntar per la inquietud que han manifestat també els seus companys, en aquest cas de PIMEC Lleida, per la sensació que estan vivint aquests dies i per d'una banda, tant l'haver de fer front a aquestes mesures sanitàries, la repercussió econòmica que té i també la inseguretat jurídica en la que ahir van entrar, que sembla que es pot anar resolent, però que hi van viure. Pues sí, certament. Aquesta és una situació que malauradament estem vivint constantment, no? Des del punt de vista de l'empresa i de l'economia, les inseguretats jurídiques no són bones companyeres perquè generen molta inquietud, molt malestar i, a més, moltes vegades genera conflicte, no? D'interpretacions i de situacions. Per tant, nosaltres reclamem constant des del principi d'aquesta situació, sobretot entenent que se n'han de prendre mesures, reclamem dues coses que estem dient constantment, no? Que hem de saber combinar la seguretat, que és absolutament important i transcendental, en l'activitat, no? I per això necessitem normes clares i decisions clares, perquè ordre i contraordre produeixen desordre. I jo penso que hem assistit els darrers dies a aquesta situació d'ordres i contraordres, millor dit. Ara hi ha la situació de Lleida, però potser en vindran d'altres. Creu que s'ha d'articular i s'ha d'exigir a l'administració que també vagi, a banda de les mesures que després en parlarem, globals per tota la situació que vam viure de mitjans de març fins a juny, també quan tinguem temes puntuals a donar suport en aquestes empreses d'aquestes zones on s'hagi de fer algun tipus de mesura? Tenim algun exemple per poder veure això, com s'estudien a les escoles de negoci, són els casos, no? En el cas del que van tindre d'una zona, en aquest cas, com va ser la Conca d'Òdena, no? Encara a dia d'avui continuen sense tindre solucionat molts de les situacions que es van donant allà, no? Treballadors que no podien entrar, que no se li va donar, en aquest cas, baixes, o que no se li va donar permisos, o que en aquest cas van quedar en el limbo la incertesa d'aquesta inseguretat jurídica, no? Per tant, en tenim situacions de gent que han tingut que assumir salaris les empreses, que no han pogut disposar d'aquests treballadors per una situació de seguretat, torno a dir, i clar, hem d'anar pensant constantment que, i torno a dir-ho, la salut és primordial, prioritari i que hem d'atendre, però realment, darrere de tot això, tenim una activitat econòmica o una activitat empresarial que, si realment no som capaços de donar una resposta aclaridora i clara respecte a la situació, per exemple, si és una situació de força major, s'imaginen ara una empresa que per una situació que s'ha produït, en aquest cas jurídica, en aquest cas des del punt de vista dels governs, no pot obrir o no obre i per tant no pot portar els seus treballadors a cap altra situació perquè ha de ser una responsabilitat seva o a l'obrir o en aquest cas fer front a les necessitats i obligacions de pagament que pugui tindre aquesta empresa. Clar, què és el que passa? Que com tu no tindràs facturació, una, o perquè no puguis obrir, o una altra perquè obris i la situació que s'ha donat d'alguna forma fa que no tinguis clients, per entendre's, si fos un comerç, un restaurant, un hotel, el que sigui. Llavors, tu t'estàs trobant en una situació en què produïda, torno a dir, per la situació en la que segurament n'hi ha totes les decisions per poder fer, el problema que tens és que aquesta és una situació que tu no pots suportar. Clar, si tu estàs tancant per força major i prens una mesura de que puguis portar els teus treballadors a un ERTO i, per tant, deixes en stand-by la teva activitat, aquesta és una situació, però la incertesa i la inseguretat fa que al final tinguis que assumir uns costos, per entendre's, i unes incerteses que, lògicament, al no tindre solució, tens que acabar posant-te a les teves esquenes. No tenim el nostre sector econòmic i empresarial per estar-hi en moments d'incertesa. Necessitem molta claretat, prendre decisions, i aquestes decisions que vagin encaminades per salvar persones, però per salvar algú tan sagrat com és la nostra economia, la nostra generació de riquesa i llocs de treball. I moltes vegades penso que n'hi ha hagut poca sensibilitat empresarial en tota aquesta crisi.
De fet, vostè segur que deu conèixer molts més casos, però algun petit comerciant em deia no, ja em refaré, però si me'n fan una altra com la que hem fet, hauríem de trobar la manera de fer-ho compatible les dues coses perquè no podré. Bueno, aquesta és una situació que contra més petit és l'eslabó de la cadena, més feble és, no? En el cas de les empreses i els autònoms, no? El que tenim és que una gran empresa, per posar com a exemple, no té moltes vegades problemes de liquidesa ni d'accedir al crèdit, no? I té actius, o sigui, té una capacitat de poder aguantar, no? Clar, contra més petits ets, menys actius tens. Un autònom normalment no té cap actiu, no té unes instal·lacions, no té una capacitat en la que pugui d'alguna forma donar unes garanties. Per tant, quan tu t'hi trobes en una situació com la que ens hem trobat, que ha sigut una aturada de la nostra economia, per tant, incapacitat de poder generar facturació, que és l'oxigen de les empreses, no? Clar, la teva capacitat d'aguantar sense respiració contra més petit és menor, no? Clar, tens una capacitat, però si aquesta es prolonga amb el temps, tens un problema. I una qüestió que hem tingut en aquesta crisi que n'hem viscut ha sigut de liquidesa, perquè mai en una crisi anterior havien arribat a tindre una aturada de la nostra facturació, no? I per tant la liquidesa necessitava aquest oxigen, aquesta injecció, podríem dir, de finançament per poder-hi fer front. Però, clar, no oblidem una qüestió que també és molt important. Aquest oxigen no ha sigut gratuït. I, per tant, aquest oxigen s'ha de pagar, s'ha de tornar. I s'ha de tornar, a més, amb interessos. Per tant, el que ens han donat és un préstec que el que fa és que si l'activitat no torna a ser l'activitat que teníem abans, i jo diria una mica major, per poder fer front a aquestes obligacions que ens hem trobat, el problema que tindrem serà a curt i mig plaç, que no tindrem capacitat per poder tornar. Per tant, hem passat d'una crisi de liquidesa, una crisi de no poder facturar, d'una urgència, d'oxigen, a una crisi ara de demanda, perquè no estem tenint una demanda com la que teníem abans del 13 de març. No? Estem en una crisi on la demanda, mica en mica, se va incorporant i se'n va generant aquesta confiança. Però, clar, com estàveu dient molt bé, una segona onada pot provocar situacions als més febles de molta dificultat a aixecar la persiana. Amb les mesures al seu moment dels ERTOs, prorrogar-los al màxim possible, considera que és la millor opció? Jo penso que n'hi ha dues mesures que són molt importants i molt bones i que van en la direcció correcta, no? Una d'elles és injectar, com deia anteriorment, liquidesa. O sigui, en el moment en què tu no generes aquest oxigen o t'injecten oxigen o realment no pots respirar i mors, no? Per tant, tota la proposta que s'ha fet dels ICOs, jo penso que és una proposta que anava en la bona direcció. Podríem entrar en matisos dels seus interessos, de la carència, etcètera, però la mesura és en la direcció correcta i jo penso que la dels ERTOs és una altra de les mesures absolutament necessària. O sigui, abans de la destrucció de llocs de treball, el poder deixar en suspens per una situació sobrevinguda, el no perdre aquests llocs de treball i que es pugui d'alguna forma deixar-los en stand-by és també una mesura correcta. Ara, són mesures que, torno a dir, no es poden veure en forma de fotografia, perquè s'han facilitat crèdits i s'han congelat, en aquest cas, llocs de treball a través dels ERTOs, sinó que, com deia anteriorment, aquesta és una situació de diferents graus d'intensitat i el que hem de fer, i és molt important, és flexibilitzar aquestes mesures, adequant-les, com deia anteriorment, a la demanda, no? O sigui, el fet de que tu tinguis que mantenir els llocs de treball sense que tu tinguis la demanda que tenies per poder fer aquests llocs de treball et pot condenar en el futur a no poder fer-hi front, no? Per tant, importants mesures, però importants mesures que se tindran que anar adequant, sobretot per una qüestió que tots hem de tindre clar, no? I és el fet de que si perdem activitat econòmica o empresarial, el problema és que perdrem capacitat de generar riquesa i llocs de treball. I aquest, després de la pandèmia, després de la situació que ens hem trobat sanitària, pot ser un problema tant o major que l'anterior, no? Per això, i ho comentava vostè abans, no? Quan jo vaig fer la meva ponència en el Congrés dels Diputats, jo vaig acabar amb una frase que li vaig dir als diputats i a la societat, no? I no és un eslògan, i ho deia clarament, no és un eslògan. Cuidin i salvin aquells que paguen els impostos. Si realment volem fer polítiques sanitàries, polítiques educatives i polítiques, en aquest cas, socials, no? Perquè això va de que necessitem poder fer-ne front a la situació que ens estem trobant, que és una situació sobrevinguda.
Tenim el president del govern ja de visita amb líders europeus. Aquest divendres, en fi, hi ha aquestes reunions importants ja per tancar el tema de les ajudes europees. Considera que per la música que va sonant, especialment amb la cancellera Merkel, anem camí de que no es repeteixin errors com el 2008? Bueno, suposo que de tot s'aprèn, no? La qüestió és que els enfoquem bé, els enfoquem bé. Jo crec que Europa, a diferència de lo que van fer en el 2008, jo penso que n'ha pres la lliçó, no? Va prendre la lliçó de que van trigar molt en sortir d'aquesta crisi i que possiblement les mesures que van prendre de contenció i sobretot veient ara les necessitats moltes vegades d'haver tingut estructuralment alguna capacitat per poder fer resposta, doncs no han sigut les més adequades, no? És el que estava dient anteriorment. Hem de tindre molt en compte que les mesures han d'anar a la reactivació i han d'anar-hi a perdre el mínim possible teixit productiu, no? Jo ho espero, espero que a més es dirigeixin en la bona direcció. Però és una esperança que moltes vegades contrasta amb la pròpia realitat, no? Nosaltres venim reclamant des de fa molt de temps i crec que n'hem pogut parlar en més d'una ocasió amb vostè, no? Del fet de la necessitat, per exemple, de que es paguin les deutes que es tenen pendentes per donar precisament liquidesa. Miri, abans estaven comentant que eren bones mesures a l'ICO i als CERTOs, però nosaltres estem reclamant, hem posat damunt de la taula, ho hem explicat més d'alguna vegada, que abans de fer que una empresa se'n vagi a endeutar, que vol dir demanar un préstec que té que tornar amb interessos i que a més va a empitjorar el seu balanç, perquè li surt com una deuta que d'alguna forma té que fer front, per tant una empresa més feble, que tenim una bossa, ja que parlaven abans d'oxigen, tenim unes bombones d'oxigen que podríem utilitzar i que no tenen cap cost ni cap risc, com és, per exemple, el que es paguen les factures pendentes. Les administracions públiques, o sigui, el govern central, les autonomies, els ajuntaments, ens deuen 15.000 milions d'euros en factures pendents, de les quals 8.500 milions d'euros estan fora del plaç legal. O sigui, les administracions incompleixen la llei de pagaments i tenen obligacions de pagar factures que si les paguessin injectarien 15.000 milions. Després hem posat també damunt de la taula que aquestes empreses que estan cotitzades, les empreses del nostre mercat continu, el que li diem la borsa, que no tenen problemes de finançament, com hem vist amb els ICOs, perquè no han necessitat anar amb aquest finançament, o no tenen problemes tampoc de liquidesa, perquè són empreses que estan perfectament, en aquest cas, en capacitat de poder tindre aquesta liquidesa. Doncs tenen pendentes 122.000 milions d'euros de factures pendents per pagar. Fixin-se que si paguessin aquestes factures, torno a dir que les han de pagar, o sigui, són obligacions, no generen cap risc, estarien injectant més de 140.000 milions. I un tema que ens hi sembla absolutament inaudit, que les entitats municipals, que crec que estan fent una molt bona feina, molt més propera al ciutadà, i en aquest cas a l'autònom i a la petita i mitjana empresa, tenen 12.000 milions de romanents. O sigui, dels exercicis anteriors han creat uns romanents que tenen en el seu compte corrent, o sigui, no tenen que fer cap invent en el seu compte corrent, però que no poden utilitzar perquè n'hi ha una llei de sostenibilitat pressupostària que fa que no s'utilitzin aquests 12.000 milions. Sí, li poso un exemple, és com tindre la gent a la UCI que està en una situació crítica i tindre en el magatzem de l'hospital respiradors i no poder baixar a buscar-los per poder ajudar a treure la gent de la seva situació. Clar, si parlem d'aquests 12.000, aquests 14.000 i aquests 122.000 milions, parlem de més de 150.000 milions d'euros que se podrien utilitzar per injectar liquidesa i que farien que no es tinguessin que endeutar tant les empreses, amb els riscos que això comporta. Per tant, quan parlem de mesures, de prendre mesures a la direcció correcta, doncs, bueno, sí que tindrien que haver après, però em dóna la sensació, i aquesta és la gran preocupació i la gran denúncia, de que situacions com aquestes tindrien que fer que féssim els canvis estructurals que fa molt de temps que venim parlant i que realment no ens atrevim a fer-ho. I jo m'agradaria que algú m'expliqués a data d'avui el per què no s'han pres aquestes mesures, torno a dir, que no tenen cap risc, que són obligacions i en alguns casos incompliments de llei i que podrien haver i salvar moltes empreses i molts llocs de treball. De fet, en els primers dies de la pandèmia, del tancament, alguns empresaris o comerciants o autònoms ho deien, això, deien només que em paguessin algunes factures que em deuen ja aguantaria, no necessito res més. Clar, és que tenim exemples d'empreses
que li deuen les administracions 300 o 400.000... Sí, no demano una ajuda, demano que em paguin el que he fet, diguéssim. Clar. És que a vegades és aquesta I+D que demano moltes vegades, no? Que dic que l'I+D de les petites i mitjanes empreses no és investigació i desenvolupament, és imaginació i dedicació. I aquí hi ha una mica d'imaginació de dir, escolti, anem a fer això que ja fa temps, torno a dir, que estem demanant, com és possible que en la situació en la que hi som, i Europa ens ho està dient, estem trencant les cadenes de pagament. Això té un risc per la nostra economia. Miren, l'economia és una cadena concatenada d'accions. Jo compro, per tant compro, pago, quan pago d'alguna forma injecto liquidesa, aquell que d'alguna forma n'ha cobrat és capaç de produir, és una cadena concatenada. Clar, si nosaltres trenquem la cadena dels pagaments, o sigui, jo perquè o no tinc liquidesa o, en aquest cas, tinc por i no pago, i el que d'alguna forma no ha cobrat no pot tampoc pagar. No pot pagar el personal, no pot pagar el material, no pot pagar els seus impostos. Per tant, al trincar la cadena de pagament se'ns cau com un castell de naipes la nostra economia. I Europa ens ho ha dit, li ha dit a Espanya, escoltin, vagin amb molta cura perquè vostès estan trencant la cadena de pagaments, no? Però clar, no n'hi ha ni una mesura que vagi encaminada a prendre decisions en un tema tan transcendent com aquest, no? És més, la setmana passada es va fer les conclusions de la Comissió de la Reconstrucció en la que n'hem participat, com havíeu comentat, i tot i que tots els diputats de tots els partits en la meva ponència van reconèixer el que estic exposant i va haver-hi un cert compromís, doncs sembla ser que la setmana passada, tot i que van votar, i fixin-se, van votar a favor d'aquesta esmena Ciudadanos, amb Esquerra Republicana i Junts per Catalunya, o sigui, vull assenyalar una mica aquesta, diguéssim, votació, amb el Partit Nacionalista Basc. És més, el govern, Podemos també va separar el seu vot del PSOE, tot i estant en la comissió fent posicions comunes, que, per cert, va ser quan es va equivocar en el vot de la motxilla austríaca, partint com a anècdota, no? Però fixin-se, estem parlant aquí de Junts per Catalunya, PDeCAT, Ciudadanos, els comuns, no? Estem parlant també del Partit Nacionalista Basc, però, oh miracle, van trobar que aquesta proposició de poder fer l'obligació de pagament, el Partit Socialista i el Partit Popular, oposició, van votar en contra. Algú ens pot explicar per què passen sistemàticament aquesta situació quan només beneficia a uns quants que retenen el pagament? Per tant, jo penso que és el moment que diguem les coses per al seu nom i que en parlem de mesures de debò, que vagin encaminades no a interessos particulars, sinó a interessos generals. O prenem decisions en aquest sentit, o quan parlem de la reconstrucció estem parlant d'un eslògan, no estem parlant realment de fer coses que facin que haguéssim après i canvien coses. Aquesta és la realitat i els fets així ens ho estan marcant, no? De fet, quan es parla, per tant, de la necessitat de reindustrialitzar, de canviar el model, d'apostar per les energies verdes, per canviar, en fi, per reformular sectors, el més bàsic i fàcil seria començar per aquí, no? També que puguin fer front la mitjana empresa, la petita empresa, unint-se si cal, però puguin accedir a tot això. Pues miri, que no s'ho quedin els de sempre, no? Vol dir? Tornem, Jo m'agradaria poder explicar-li als oients una mica on van estar les nostres propostes. Miri, jo vaig basar la meva ponència en el Congrés dels Diputats en 3 eixos, per tal de centrar molt el tema. Un primer, molt important, va ser el tema de la formació. És transcendental en un país, és l'element més important de competitivitat, la formació en general i la formació per a l'empleo, o sigui, la formació professional en particular. I li vaig demanar en el Congrés dels Diputats que en un tema tan transcendental com aquest, amb els canvis tecnològics que es produeixen, facin un pacte d'estat en el qual, d'alguna forma, qualsevol que tingui la responsabilitat del govern no ens canvia els plans d'estudis sistemàticament. Primera proposta. Segona proposta, vaig parlar de la necessitat dels pagaments que hem comentat anteriorment, de no trencar la cadena de pagaments i de poder tindre un règim sancionador perquè si s'estan injectant liquidesa, l'obligació de pagaments tindria que vindre acompanyada. I aquesta no s'exigeix. I la tercera qüestió que vam posar damunt de la taula és que en aquesta reconstrucció, en aquesta nova realitat que ens hi trobem, hem d'anar-hi amb una economia molt més, en aquest cas, molt més integradora, un capitalisme més inclusiu. I en aquest capitalisme inclusiu, que és un tema que estem liderant des de PIMEC, conjuntament amb altres associacions, el que estem en contra
és de que n'hi hagin situacions de mercats regulats o de rentes excessives. Què vol dir? Doncs miri, estem pagant l'energia el doble que la paguen en França o que la paguen en Portugal. Per què? Bueno, pues perquè tenim una situació en la que elements de competitivitat tan importants com és l'energia, pues tenim una situació de poca competitivitat quan tens consums baixos. O sigui, el que consumeix normalment la PIME, per entendre'ns, no? Després, no tenim l'accés a la compra pública, i ho posava com a exemple, només accedint al 19% de les nostres empreses pimes a la compra pública, quan Europa, a través de les Small Business Act, diuen que tindrien que accedir amb el pes que tenen en el PIB, al 60%. En Europa està al 33%. Per tant, la fiscalitat que tenen les nostres pimes és una fiscalitat que dista molt que sigui proporcional, per entendre-la. La tenim molt més alta que el tenen inclús la gran empresa, per poder posar com a exemple, no? Per tant, si volem realment tindre un país en el que tinguem una dimensió empresarial que ens doni una estabilitat a l'hora de generar riquesa i determinats llocs de treball de qualitat, el que tenim que fer és que prenem aquests canvis estructurals que fa molt de temps que venim reclamant. I, per tant, si tinguéssim l'energia més competitiva, accedissin a la compra pública, tinguéssim una fiscalitat adequada, es paguessin en 60 o en 30 dies, com marca d'alguna forma la llei, ja li puc ben dir que en la nostra situació no seria tan feble. I clar, això és una situació normal que ja venim reclamant. En una situació com la que ha vingut ara, requereix de prendre, no de fer titulars, no de fer eslògans, no de parlar de voluntat, sinó de fets. Necessitem prendre decisions perquè realment aquests fets facin que la nostra indústria sigui competitiva i, per tant, tingui una energia que sigui adequada. Saben els oients que nosaltres estem pagant el 30% més cara l'energia, per exemple, que el País Basc, en els seus peatges? Bueno, doncs aquestes són situacions absolutament inexplicables per decisions que s'han pres políticament, que han tingut que fer que s'aprovin determinats pressupostos i després veiem que ens parlen d'un mercat únic. Escolti, miri, el que necessitem realment és que tinguem un mercat competitiu. I no es preocupin, generarem riquesa perquè després es puguin aplicar polítiques socials o que es puguin aplicar, en aquest cas, qualsevol altre tipus de política d'inversió. Però això té un ordre. I jo penso que moltes vegades o no ho sabem explicar-ho o és important que els nostres polítics entenguin que aquesta és la prioritat en un moment com aquest, no? Em sobta, per això que m'explica aquest vot contrari dels dos grans, diguéssim. És complicada, no?, per tant, aquesta reivindicació. Bueno, una de les qüestions també que posaven damunt de la taula és que jo penso que a nivell de representativitat de la petita i mitjana empresa, cosa que no ens passa a Catalunya, perquè jo penso que PIMEC ha fet i representa i està en el diàleg perquè és un agent social i econòmic més representatiu del país, però jo penso que tenim una anomalia a nivell estatal, no? En Espanya no n'hi ha cap organització que representi el 99,8% de les empreses, el 70% de l'empleo, 2 de cada 3 persones treballa en una PIME, ni tampoc representa més del 60% de lo que és el producte interior brut. I clar, quan els interessos que es defensa no són els interessos del motor de la teva economia, possiblement les decisions no s'estan prenent en la direcció adequada, no? Per això nosaltres reclamem que primer n'hi hagi aquesta veu, és necessària, i no és una veu en contra de ninguna altra. Jo penso que és transcendental que les nostres empreses puguin ser de micro poder passar a petites, de petites a mitjanes i de mitjanes a grans. Tant de bo tinguéssim més grans empreses que poguessin d'alguna forma generar. Fixen-se que un número petit de grans empreses generen un PIB molt important en el país, no? I un empleo també important. El problema de tot això és que hem de generar les condicions perquè això es produeixi. Quan mirem la dimensió i trobem molta gent que es parla, és que les nostres pimes han de créixer de dimensió. Escoltin, deixin d'eslògans. Per poder créixer de dimensió, prenem decisions que puguin permetre que les nostres empreses creixin. A partir d'aquí començarem a parlar. Del contrari, estem fent demagògia, no? I en un moment com aquest no podem fer demagògia. Hem de prendre decisions. I aquest és el cas. O les prenem o continuarem igual. I quan a Europa moltes vegades diem, escoltin, què és el que farà Europa? Que era l'origen de la pregunta. Jo espero, desitjo i reclamo, de que Europa ens doni recursos perquè és una situació en la que jo penso que es necessita
de la solidaritat i de la decisió per bé de tots de poder sortir-ne, però sobretot que aquests recursos es posin en la direcció adequada. Quan parlaven dels romanents dels ajuntaments, d'aquests 12.000 milions que estan a les comptes corrents, espero que quan s'alliberin, perquè aquesta, també ho he de dir, és una de les decisions que n'hi ha hagut unanimitat com a conclusió de la Comissió de Reconstrucció, per tant espero que en algun dia, perquè ja portem uns quants mesos i encara no s'han alliberat, quan s'alliberin, utilitzem bé aquests recursos. Perquè ja tenim alguns exemples com el Plan E, si se'n recorden, que se'n van posar també molts recursos, però no va servir per activar l'economia productiva en aquest sentit. Van fer despesa, no van fer inversió. I aquí hem de fer recursos... Aquí la clau és fer inversió, no? Aquí, que puguem... Bueno, ara... Puguem retornar-ho, això. Sí, ara estem en un moment de salvar el nostre teixit productiu, perquè la situació és conjuntural, hem de pensar que l'hem de salvar. Jo parlava abans de l'oxigen. Bueno, quan una persona té problemes de respiració, el que li poses és que el mantens amb una mica d'oxigen, amb una bombona, però amb la idea de que es recuperi i després pugui respirar per si sol, no? Jo crec que ara tenim dos tempos, no? Primer, el tempo de salvar al màxim el nostre teixit productiu, perquè si destruïm el nostre teixit productiu, ens serà molt difícil de poder tornar a posar-ho en marxa. Per exemple, el nostre sistema turístic és un sistema que està molt ben equilibrat i que ens fa ser una potència mundial en aquest sentit. Si ara, perquè estarem un any o 2 anys, ja veurem, amb una pràcticament aturada d'aquest sector com la que estem vivint, si nosaltres tanquem el sector turístic, quan dintre d'un any o 2 anys tindrem de tornar a necessitar-ho, no tindré les infraestructures per poder-ho tirar endavant. Per tant, hem d'aprendre i tindre clar que aquest és un sector que el que no podem és anar-hi amb ajudes, hem de salvar-lo. Però salvar-lo com van salvar el sistema financer, perquè si ens cau el sistema financer ens cau la nostra economia, no? Doncs aquestes són aquestes visions i decisions que tindrem que fer de forma quirúrgica en determinats sectors, en determinades situacions, i per tant no podem esperar molt de temps, perquè no tenim temps. O sigui, una segona onada, una segona situació com aquesta, i la reflexió que feia vostè anteriorment, no? Que deia que n'hi ha molts que no podran aixecar la persiana. Bueno, doncs aquesta és la realitat, que si realment no flexibilitzem algunes mesures dels CERTOs, si no flexibilitzem... Miri, una cosa tan senzilla com la que estem demanant. Va haver-hi un permís de treball retribuït quan estaven en el tancament, no? Aquest permís retribuït el tenen que pagar les empreses, en un moment en el que no generaven facturació, al igual que els impostos, que no es van fer moratòries, o les moratòries que es va fer minses, per entendre'ns, no? Per tant, això va mermar liquiditat a les empreses. Nosaltres estem simplement demanant que aquest permís retribuït se pugui fer durant l'any 2020 i 2021 i que es permeti fer canvis funcionals. Per què? Perquè n'hi ha empreses que funcionen a tots, perquè n'hi ha gent que treballa en determinats àmbits d'una empresa que no se li permet compensar. O sigui que és molt difícil poder compensar els permisos retribuïts, perquè n'hi ha a vegades, això, no? Baixes maternals, etc. Una mesura que no costa diners, que simplement dona aquesta flexibilitat, doncs, bueno, a dia d'avui aquest no és un debat que estigui ni en el carrer. Es pensen en moltes coses, però torno a dir, penso que ens falta sensibilitat empresarial, però des del punt de vista de consciència de la importància que té. No li donem la importància a lo que significa la nostra economia i el nostre teixit productiu, no? I així podrien anar explicant. La mesura que s'acaba de prendre de l'obligatorietat de les mascaretes. Escoltem, les empreses han fet inversions per poder fer mesures col·lectives, s'han posat pantalles de separació, s'han fet reestructuracions internes a les empreses, n'hi ha distàncies que en les que d'alguna forma n'hi ha plena seguretat a través de les empreses de prevenció de riscos marcades, i ara tenim l'obligatorietat de mantenir en els llocs de treball les mascaretes quan tenim gent que pugui estar-hi inclús en una línia de producció o en la part d'oficines que estiguin separats 6 metres, no? Clar, això t'obliga primer, a compra d'equipaments, més EPIs, i a més això, a treballar en unes condicions que en aquest cas no són necessàries. Torno a dir, si és necessària la seguretat, per davant de tot. Serem els primers que la demanarem i l'exigirem. Vam parlar també de fer proves PCRs i de tests serològics per poder garantir els llocs de treball, perquè entenem que hem de treballar en les màximes condicions de seguretat. I en aquest cas, s'han posat dificultats. Saben que es trigaven fins a 3 mesos, podien trigar en donar-nos aprovació per poder fer simplement un test, quan ara esdevé un element fonamental
per donar seguretat en els llocs de treball, no? Doncs bueno, així som, Així doncs li agraeixo el seu temps, senyor Antonio Cañete, secretari general de PIMEC. Moltíssimes gràcies. A vosaltres.